Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio. Onda Cero. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Veuran, avui volem parlar al nostre programa, en aquest espai que dediquem als temes de consum, en general, consum i qualitat de vida, que són dos conceptes que sovint van lligats, però avui específicament farem referència al tema de les rebaixes, perquè fa poques hores gairebé, aquest proppassat dia 7, és quan oficialment, per dir-ho així, han començat les rebaixes, el que podríem dir les rebaixes d'hivern. Una de les preguntes és precisament aquesta. Molts de vostès, molts dels consumidors es pregunten veritablement quan comencen les rebaixes, perquè fins i tot abans d'aquest proppassat dia 7, algunes cadenes, alguns centres comercials ja han iniciat els descomptes, però clar, i ara ho explicarem tot això, no hem de confondre el concepte rebaixes amb el concepte descomptes, amb el concepte ofertes, etc. Tot i que, insisteixo, doncs hi ha una normativa que regula aquest fet. Per exemple, pel que fa a algunes grans superfícies, fins i tot abans de Nadal ja van començar a oferir descomptes en determinades gammes de productes, però que quedi ben clar, oficialment les rebaixes han començat aquest proppassat dia 7 de gener. Avui aclarirem dubtes, aclarirem conceptes sobre el món de les rebaixes i ho farem parlant tot seguit amb la senyora Carme Sabater. La senyora Carme Sabater és la presidenta de la CUS, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Efectivament, parlem del tema del món de les rebaixes. Senyora Sabater, bon dia. Salutacions. Bon dia, què tal? Doncs gairebé de rebaixes, com qui diu, A veure, jo hi feia aquest comentari en aquesta petita introducció que he fet, perquè precisament jo mateix fa parell de dies, com a molt, no? Passejant per un eix comercial aquí a la ciutat, ja vaig veure cartells de rebaixes, de descomptes, quan encara no ha acabat la campanya de Nadal. I per això moltes persones, jo mateix fins i tot, m'he fet aquesta pregunta. Veritablement, quan comencen les rebaixes? Perquè, clar, concepte de rebaixes, concepte de descomptes, concepte d'ofertes, aquí hi ha una mica d'embolic, a vegades.
Bueno, l'embolic intenten fer-lo els comerciants, evidentment. Però les rebaixes, com a tal, sempre són les d'hivern, estem parlant, el dia 7 de gener. Anteriorment, evidentment, hi ha molts comerços, moltes cadenes, que comencen a fer promocions, descomptes, ofertes, però mai poden posar rebaixes perquè hi ha una llei que així ho defineix. Les rebaixes són a partir del 7 de gener i acaben a finals de febrer. Molt bé. Per tant, per tal que tothom ho tingui prou clar, el concepte rebaixes, entès d'aquesta manera, està regulat i té una normativa vigent en aquest moment. Sí, és així. Bé, doncs el que farem des del vessant de la CUS avui, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació, és recordar, donar a conèixer per a alguns dels nostres oients consells, recomanacions, doncs, precisament a partir d'aquest proppassat dia 7, que vulguin aprofitar el tema de les rebaixes. I, per exemple, podem començar, senyora Sabater, recordant que les botigues no estan obligades a fer rebaixes. Si no volen, no les fan. No, evidentment. El que passa que són molt poques les que no les fan, perquè tot allò que no han venut durant les festes, doncs aquests dies de festes nadalenques, dels Reis d'Orient, etc., el que volen és acabar els estocs que tenen dins dels magatzems i per això fan promocions, que podien ser ofertes, però en aquest cas, a partir de gener, poden posar la paraula rebaixes, que també comporta algunes obligacions pels comerciants. Ara les comentarem. En tot cas, si anem a comprar una botiga demà passat, i veiem que no té el cartell de rebaixes de manera ben visible, això vol dir que aquesta botiga no en fa i no podem reclamar un preu que ens afavoreixi més, perquè té tot el dret del món a no fer rebaixes si així ho considera, d'acord? Exacte, és així. A veure, anem a comentar alguns aspectes importants per a nosaltres com a consumidors. Aquestes normes a les quals ara han fet referència, tinc entès que diuen que aquests productes que estan ara inclosos en les rebaixes han d'haver format part de l'oferta habitual de l'establiment durant quant de temps almenys? Un mes, com a mínim un mes. Perquè antigament, fa molts anys, parlo de fa uns quants anys, doncs n'hi havia alguns comerços, i sobretot grans centres comercials... Sí, de gran tiratge. Exacte. El que feien era confeccionar o portar productes per les rebaixes que no existien abans de les rebaixes. I aquesta picaresca es va haver de resoldre amb una llei que per això ara els productes que ofereixen han de portar el preu inicial i el preu de la rebaixa. Si no porten els dos preus, no és un producte que estigui contemplat dins de la llei. Efectivament, té vostè raó, perquè jo recordo fa uns anys que havien hagut fins i tot, s'havien registrat denúncies per determinats establiments de gran tiratge, com deia, que portaven productes fabricats expressament per les rebaixes. Això es va denunciar i sortosament, doncs, com vostè acaba de comentar, ara mateix això està fora de la normativa vigent. Ha quedat molt clar. El producte rebaixat ha de mostrar el preu original o bé indicar de manera clara el percentatge de la rebaixa. Les dues opcions serien vàlides. Sí, ha de portar el preu anterior i l'actual. Bé, preu original, percentatge de la rebaixa del producte, és un concepte que queda prou clar. Un altre aspecte molt important, que de manera implícita s'hauria d'entendre que és així, però a veure, parli'ns de la qualitat dels productes que comprem de rebaixes. Com ha de ser aquesta qualitat? La mateixa que a l'inici de l'oferiment del producte per primer cop a l'entitat o a l'establiment, perquè el que no contempla és que productes que siguin espatllats o deteriorats posin com a rebaixes encara que posi el preu antic, perquè realment estan espatllats i no contempla la mateixa qualitat. Clar, si fos així, no seria una rebaixa, seria potser una oferta. Un descompte, una oferta, una promoció, una liquidació, que més aviat són liquidacions quan hi ha aquest tipus de productes. Exactament. Sí, exactament. És a dir, quan el producte que es posa a la venda té un petit problema, una petita tara, per exemple,
Si és una peça de roba, en cap cas es podria ofertar com a rebaixa, No, o liquidació, perquè de vegades són productes que volen liquidar i llavors han de posar liquidació del producte. I llavors tu no pots exigir, perquè liquiden aquell producte i tu acceptes el producte doncs, de la manera i forma que t'estan oferint. Molt bé. Val, anem avançant. Tant pel que fa, en aquest cas, perquè normalment, potser avui ja no tant, però fins ara, o fins fa poc temps, s'associaven les rebaixes, sobretot en el camp, amb el sector del tèxtil. Però avui dia es fan rebaixes a molts diferents nivells, oi? Parlem de la garantia que han de tenir aquests productes i en segons quins casos, per exemple, electrodomèstics, com ha de ser el servei postvenda? Bueno, el servei postvenda ha de ser exactament el mateix que tenia quan el producte no estava amb les rebaixes. No es pot variar, o sigui, la llei el que indica és que qualsevol de l'oferta i tot de les prestacions o de les garanties que tenia un producte abans de les rebaixes no pot de cap manera ser diferent a partir de les rebaixes. Vull dir, i fins i tot la garantia és exactament la mateixa. O sigui, no pot haver cap dubte amb això. Les persones que comprem o que compren productes rebaixats, siguin electrodomèstics, siguin televisions, siguin sabates, siguin fins i tot cotxes, la garantia ha de ser exactament la mateixa que està indicada quan s'ha ofert per primer cop aquest producte. Aquí, senyora Sabater, hem de deixar ben clar, hem de entre cometes, diferenciar, encara que tots dos conceptes van en la mateixa línia, com dèiem abans, el que és la qualitat dels productes, que ha quedat prou clar que ha de ser exactament la mateixa dels productes rebaixats d'aquells que abans no ho eren, i ja que parlem de la garantia, hem de recordar que a partir d'aquest proppassat 1 de gener, la garantia passa de 2 a 3 anys. Exacte. És una cosa també, també en època de rebaixes. En època de rebaixes, evidentment, entra a partir d'una data determinada. Ja fa anys que estava en marxa i fins a que la Comunitat Europea ha exigit a tots els països que formen part doncs, que aquesta garantia doncs, sigui molt més extensa, però jo crec que això ara no és el cas, perquè, a veure, seria important parlar-ne única i exclusivament de que comporta aquesta ampliació de la garantia de 3 anys, perquè és molt àmplia, abasta molts punts que potser ara amb les rebaixes quedaria com una mica esvaït. Val, doncs el que farem, donat que vostè ens diu que tenim aquest petit dubte, diguéssim, interpretatiu, pel que fa al tema de les garanties, el que sí està clar que a partir d'ara els productes en garantia passaran de 2 a 3 anys. Amb la directiva europea que ho indica. El que tenim ara el dubte, que resoldrem el que li anava a dir ara en un proper espai, és si aquesta ampliació de 2 a 3 anys en el període de garantia s'aplica. Jo diria que sí, però clar, tampoc em vull mullar perquè no tinc ara la normativa a mà, no? Si aquesta ampliació de garantia s'aplica també en rebaixes, Això, si li sembla... No ho sabem en aquests moments. Jo suposo que sí, però clar, hem de pensar que aquests productes que entren, o sigui, amb les rebaixes, són anteriors a la promulgació, diguéssim, d'aquesta directiva europea. I tot això jo no voldria dir coses que no les conec. Efectivament. Doncs, si li sembla, això ho deixem ajornat per al proper programa, en el qual aclarirem exactament, punt per punt, la normativa que regula aquesta ampliació de garanties. Bé, seguim amb les rebaixes. A veure, hi ha establiments que poden, o pregunto, hi ha segons quins establiments que poden establir determinades condicions especials pel període de rebaixes. M'explico. Limitacions, per exemple, pel mitjà de pagament utilitzat o pel que fa a les devolucions. Expliqui'ns això, com funciona. No. Si amb aquest establiment s'estava, per exemple, pagant amb targeta de dèbit o crèdit, amb les rebaixes no poden canviar la forma de pagament. Tenen que acceptar la mateixa. I si tenen alguna cosa doncs, que sigui privativa, no, del dret del consumidor, per exemple, el temps que tens de termini per retornar un producte o per canviar-lo, ha d'estar explícitament anunciat dins de l'establiment. I, evidentment, el pagament pot ser de la manera que es feia anteriorment a les rebaixes.
Si és en metàl·lic, si és en targeta, però això és una cosa que no poden fer aquesta variació de dir, com que ara són rebaixes, no accepto targetes. No, no es pot fer. Queda prou clar. Evidentment, encara que sembli de sentit comú, però recordem-ho, sempre, tant en època de rebaixes com en època, diguéssim, habitual, sempre hem de conservar el tíquet de compra, sempre. Home, el tíquet de compra és la garantia, justament per poder fer un canvi o poder tornar un producte, si és que a l'establiment, perquè no estan obligats a retornar-nos els diners d'un producte que hagin comprat, si ells no ho tenen establert així, que sí que n'hi ha alguns establiments que ja et diuen, si no està d'acord i vostè en un mes o en 15 dies o el que sigui, vostè me retorna i jo li torno els seus diners. Però això no és una obligació. Això és, diguéssim, una gentilesa, no? Exactament, una deferència vers al client. Però això, en cas que sigui així, ho han d'anunciar prèviament. Sí, s'ha d'anunciar explícitament. Encara que la majoria de comerços aquesta cosa no la fan, no? Però és una molt bona pràctica comercial perquè així els consumidors tenen molta tendència a anar a aquests establiments que poden decidir retornar el producte i tornar a tenir els seus diners tal com era abans de comprar-lo, no? Jo crec que també és important que si fan un val, no? Un val d'aquest de... Mira, si no el vols, te faig un val amb l'import d'aquest producte i durant X mesos tu pots anar a comprar un altre producte que a tu t'interessi, que no és el que en primer lloc has comprat o t'han regalat, perquè ara en època de Nadals, moltes vegades, si se'n recorda, o segurament haurà passat, tenen dintre del producte que sigui, d'un jersei, d'una joguina, del que sigui, un tíquet que diuen tíquet regal, que dona lloc a poder fer el canvi del producte. En aquest cas ja s'entén que pots canviar el val per aquell producte que a tu t'interessi. Però ja que estem parlant de possibilitats, de fer canvis, de que ens tornin o no els diners, d'aquests vals de compra, etc., és important també és important, crec, informar a la nostra audiència que si fem la compra d'un producte en rebaixes, recordem que estem parlant de les rebaixes, si aquest producte, un cop l'hem comprat, verifiquem que està en perfecte estat, l'establiment no està obligat a canviar-lo. No, obligat a canviar-ho, no. A no ser que estigui anunciat que aquest producte té una setmana o 15 dies per retornar-lo. Sí, entenc. Però si no és el cas, i el producte que comprem està en perfecte estat, i per exemple, si és una peça de roba, quan arribem a casa nostra diem, mira, és que el color no m'acaba d'agradar i la peça de roba està en perfecte estat i l'establiment no s'hi avé a canviar-lo, no té l'obligació de fer-ho. No, però a més hi ha un altre aspecte que no hem comentat, que també és molt important. Jo compro un producte que no està en rebaixes, no? I resulta que el compro al preu original, el preu que marca el producte que jo així decidit comprar. I aleshores, quan jo el retorno, el preu que m'han d'aplicar no és el de l'actual rebaixa, sinó és el preu inicial que jo vaig pagar i que indica el tiquet. Això s'ha de tenir molt en compte, perquè de vegades hi ha confusions amb aquesta mena diguéssim, d'intercanvis, no? De retornament amb el comercial. Confusions, perdó, i una certa picaresca, segons en quin cas. Bueno, jo no volia ser tan explícita, però sí, també. Hi ha una altra cosa també important. Per exemple, tot el que digui un catàleg o unes ofertes comercials escrites, o a través d'internet o de les xarxes, és vinculant i podem exigir-ne el compliment. Vull dir que això és important perquè moltes vegades dius, no, és que això ha canviat i ara no és així, el preu era 2 i ara són 4. No, miri, vostè té aquest catàleg o miri, vostè ha posat a televisió, a internet, a les xarxes, que aquest producte era 2, no 4. Per tant, vostè ha de complir amb el que indica la publicitat que vostè ha fet. I això és vinculant.
Correcte. Catàlegs i ofertes comercials són vinculants i el consumidor pot exigir-ne el compliment. En època de rebaixes, actualment també hi ha molts consumidors que compren online, que compren per internet. En aquest cas, en època de rebaixes, també disposem d'aquests 14 dies de desestiment? Home, no és que disposem. O sigui, online, la normativa de la compra de productes online, que no pas la de producte que tu compres físicament o per web en un establiment, és disposar per poder retornar-lo en les mateixes condicions que tu l'has rebut, això s'ha de quedar molt clar, o que vol dir l'embassament, vull dir la CAP, tot el que sigui, 14 dies. I això és una molt bona pràctica. Tant en època de rebaixes com en qualsevol altra època de l'any. Això és un benefici pel consumidor, perquè ja no t'exigeixen que diguin no, te'l canvio per un altre producte, o mira, te faig un val, i no, comprant-lo online dius no, jo no el vull i el retorno i m'heu de donar els diners. Molt bé. Però hi ha excepcions, crec, senyora Sabater. Per exemple, aquells productes personalitzats, aquells productes peribles o que no es puguin, per exemple, reutilitzar per raons d'higiene, no? Naturalment, vull dir, estem parlant de productes que puguin ser reutilitzats, per exemple, o que siguin peribles, per exemple, que són d'alimentació, evidentment no es poden retornar. O productes d'higiene personal, en el qual ja s'ha fet servir doncs, el frescor o el desodorant o el que sigui, tampoc es pot retornar. Estem parlant de productes normalment habituals, que pots comprar, no sé, una càmera fotogràfica, o pots comprar unes sabates, que ara estan tan de moda comprar les sabatilles d'esport a través d'online, perquè diuen que resulten més econòmiques i que més transporten ràpides, etc. Tens la possibilitat de retornar-lo amb aquells 14 dies sense cap explicació. Que això és important, sense cap explicació. Sí. Està claríssim. El dret de desistiment, que dèiem abans. Exacte. Aprofitarem aquests darrers minuts per donar alguns consells pràctics. Per exemple, abans deia que també les rebaixes afecten als electrodomèstics, que són aparells que, evidentment, acostumen a tenir un import més elevat. No sé, si comprem una cuina, un forn, una nevera, l'import puja. Per tant, el desemborsament que hem de fer pot afectar de manera més directa a la nostra economia. Aquí, com és d'important, sota el criteri, senyora Sabater, en aquest cas de la CUS, Salut, Consum i Alimentació, com és d'important no anar a cegues, és a dir, comparar preus abans de fer la compra? Exacte. És el que s'acostuma a recomanar als consumidors que ens truquen sobre els seus dubtes de les marques o dels models, fins i tot, diguéssim, de compliment del sosteniment pel planeta, no? Que tenen les lletres que diguen la A, la més, dos més, amb la qual doncs això garanteix que tu consumeixes menys electricitat i a més no contamines ni fas cap problema mediambiental. El que els recomanem és que facin comprovacions i comparacions amb altres establiments amb el mateix producte i model, que no pas amb el mateix marca, sinó ha de ser amb el mateix model, marca i el producte, exactament, perquè clar, no podem comparar coses diferents. I amb aquesta, exacte, no es pot fer. I llavors crec que això és una de les, diguéssim, costums que mica en mica els consumidors anem adquirint, no? No triar-nos a la primera de dir, ui, aquí, mira, me fan un 50% de descompte. Però, carai, quin era el preu inicial? Perquè a mi aquell preu inicial és el doble del que, o més del doble del que amb un altre establiment, amb el mateix producte, doncs és més barat. Per tant, mai, com dèiem abans, mai hem d'anar a cegues. Consultar sempre diferents botigues, diferents establiments, fins i tot podem, per exemple, a internet hi ha alguns webs que tenen comparadors de preus, que és una manera molt ràpida de comparar preus si és que decidim fer la compra online. No, i sense online, perdoni, sense online, perquè tu veus la comparativa de preus i quan vas a una botiga tens la referència que tu ja has vist aquell producte a internet i pots decidir si t'interessa comprar-lo visualitzant el producte a la botiga, si té aquell calaix
si no té aquell altre calaix, si porta un prestatge de vidre o no és de plàstic, i en canvi a internet no. Però llavors, en funció del preu, doncs tu decideixes el sistema de compra. Bé, fem una crida abans de recordar què s'ha de fer si durant aquest temps, aquest període de rebaixes, que per cert hem dit quan comença però no quan acaba. Al finals de febrer. Acaba a finals de febrer, correcte? Sí. Llavors, hem d'evitar, per no malmetre la nostra economia, no caure al parany del consum excessiu perquè els preus són molt atractius, Sí, el que recomanem nosaltres, vull dir que si mira les nostres xarxes i el web, veuran que nosaltres recomanem que es faci una llista d'aquells productes que tu necessites comprar. No que et fa il·lusió comprar, que també pots fer-ho, no? Però per la llista, què és el que comporta? Comporta evitar compres compulsives, perquè moltes vegades, veient aquells preus tan rebaixats i aquell producte que tu, aquella marca, anem a posar un plan de dona, no? Una gran marca, diguéssim, d'un modisto, doncs aleshores, mira, és que ara puc comprar-m'ho, però ho necessites? Això és el que ens hem de fer, doncs, una pregunta interior, dir, una llista, i sempre que es puguem evitar, doncs, compres compulsives. Abans d'arribar al moment, com hem avançat al principi, de recordar, d'informar a la nostra audiència, als consumidors, en definitiva, què han de fer si estan disconformes o si tenen que fer algun tipus de queixa, consulta o reclamació. I un cop hem dit tot això, senyora Sabater, crec que una conclusió, que penso que vostè estarà d'acord, és que en època de rebaixes, el que es rebaixa, el que es retalla, és el preu, però mai la garantia, però mai la qualitat d'aquest producte. Això que quedi clar, Exacte, i per això, si tu no estàs conforme en el tractament que t'han fet o amb el descompte que t'estan dient o de la manera que tu tenies entès que podies obtenir aquell producte o retornar-lo, has d'exigir al comerciant que et faciliti els fulls de reclamació. Perquè llavors, amb aquests fulls de reclamació, aniràs a l'oficina, diguéssim, en aquest cas a l'Agència Catalana del Consum, o bé, a més, pots fer-ho a través, si tu vols, i no vols fer-ho d'aquesta manera, a les associacions de consumidor, com la nostra o d'altres que també hi ha aquí al nostre territori, per resoldre. Però el primer que jo recomano, i ho recomano, a més, amb molt d'interès, és que el consumidor i el venedor han d'intentar mediar entre ells i trobar una solució anticipada amb aquesta reclamació que... Sempre que sigui possible, perquè a vegades costa arribar a un enteniment. Si aquest enteniment, aquesta mediació no és possible, com deia ara la senyora Sabater, demanar el full de reclamacions, que és el primer pas imprescindible. I després, doncs, tenim diferents vies, per exemple, en aquest cas, ja que parlem amb vostè, i amb això acabem, senyora Sabater, què és el que ha de fer un consumidor que vulgui adreçar-se, en aquest cas, a l'ACUS per fer una queixa o una denúncia, en aquest cas, referida a aquest període de rebaixes, alguna disconformitat que hagi tingut, en aquest període de rebaixes a través de l'ACUS. Què és el que s'ha de fer? Bueno, a banda de trucar al nostre telèfon, que és el 93 302 4138, a banda d'això, tenim el web, que és www.cus-migusuaris.org, o bé poden fer-ho a través de l'adreça electrònica, que és consum@cus-migusuaris.org, i es posaran la seva queixa. I des d'allà, l'equip de tècnics en consum de l'ACUS doncs farà el que calgui, donarà informació, orientació, farà un seguiment i intentarà resoldre de la millor manera possible aquesta queixa, denúncia o consulta. Doncs jo crec que el que hem dit, senyora Sabater, ha estat una informació útil i pràctica per a tothom que ens escolta. Moltes gràcies i, per cert, bones rebaixes, senyora Sabater. Igualment. La senyora Carme Sabater, que avui ens ha acompanyat parlant de les rebaixes, és la presidenta de l'ACUS, de la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació. Esteve
Esteve i la coordinadora d'usuaris de la sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Onda Cero Catalunya, la teva ràdio.